Bé, hola a tothom, benvinguts doncs a la Catosfera. Diuen i han dit que és la trobada de la internet catalana. Jo crec que és una trobada de gent activa, gent positiva, amb ganes d'aprendre i gent molt curiosa. Crec que si haguéssim de fer una descripció comuna dels que aquests tres dies serem dalt de l'escenari i els que sereu baix, jo crec que aquestes característiques les reunirien totes les persones. Jo sóc a més una persona molt pràctica i aleshores les qüestions de la xarxa em van molt bé. No? Des de fa més de 10 anys jo també estic introduïda a nivell periodístic amb el tema de les xarxes socials, bueno, no, xarxes socials des de fa 10 anys no, això malament, en el tema d'internet. I aleshores doncs, sí que és veritat que jo també vaig cobrir la primera Catosfera del 2008 i parlem com si fos la prehistòria quan és una cosa de fa 8 anys, que tampoc és tant, però eren uns temes. Avui recuperava un blog que jo tenia aleshores i ja et deia, cada vegada que dèiem Twitter havíem de dir la xarxa de microblogging. Sembla que el 2009 explicava que la Generalitat havia entrat, s'havia fet un compte Delicious. M'ha fet com gràcia, no? Frases així que ara dius, no sé, que sembla que faci molt de temps, no? Tots plegats, 8 anys després, jo crec que som més especialistes, però encara no ho sabem tot. És a dir, que tots nosaltres hem sigut autodidactes, tant nosaltres els que ens hi dediquem com la gent. Jo parlo des del punt de vista de fer un programa de ràdio que té a veure amb això. Jo em sento autodidacta cada dia, no? I aleshores és com una sort poder tenir un programa d'una hora en què puc convidar especialistes que em vagin ensenyant dia a dia. És també una de les gràcies d'aquest sector. Quan fa 10 anys vaig fer el meu primer blog i vaig proposar un programa de ràdio dedicat íntegrament a internet, em van dir, ja tindràs temes cada dia per parlar? Això és una mica el que es deia. 10 anys després, en Santi Faro i en Saúl Gordillo m'han proposat fer una hora de programa als migdies de Catalunya Ràdio. El programa es diu Pop-up, d'una a dues, i és una realitat. I he de dir que em va molt el títol del que farem avui, de l'internet de les persones, perquè jo sempre dic que Pop-up no és un programa de tecnologia, sinó que és un programa de persones que estan connectades. No? És a dir, que arriba un moment que ja no saps si ets dins o si ets fora. Jo crec que el futur va per aquí, no? De no saber si estàs a dins d'internet o estàs a la vida real, sinó que tot plegat estarà com molt, molt barrejat. Bé, de fet, jo crec que hi ha molts nadius digitals que ja no són conscients de quantes hores estan dins i quantes hores estan fora, i crec que això ja, bueno, ja forma part del passat. La internet de les persones no té sentit parlar de tecnologia, fem servir les pantalles. Hi ha diverses persones, un mes després de començar aquest programa, hi ha gent que em diu, jo és que no sóc gens d'això de tecnologia, però clar, m'ho diu gent que està tot el dia a Facebook. I clar, dius, és com un contrast, no? És del que parlo, no? De les xarxes socials, de les persones que es comuniquen, però hi ha gent que no és conscient que està fent servir tecnologia. I això també és gràcies a un sector que ha intentat fer cada vegada les coses més fàcils, la gràcia de les empreses que es dediquen a això. Jo també tinc un portal de relacions personals que es diu quedemonline.cat. Aleshores, el que és més difícil és fer-ho fàcil, no? O sigui, arribar que la tecnologia faciliti i bé, sempre el tast el té una persona gran que la poses allà a navegar i si funciona és que el producte funciona, com sabeu alguns que sou desenvolupadors o que feu aplicacions o el que sigui. Aquest és una mica el repte. Estic supercontenta d'estar aquí a la Catosfera perquè jo crec que tots som gent molt positiva i el país necessita gent positiva. I també estic una mica així com nerviosa d'estar davant d'aquestes tres persones, perquè per mi són, ja ho dic, són referents, gent que dic jo en el meu programa vull convidar especialistes, vull convidar gurus, vull convidar influenciadors, gent que m'expliqui coses, i avui ha passat el Saúl Gordillo pel meu programa, però vull dir que el Genís, ara el presentarem, però jo també me'l trobo cada dimarts a les 11 del matí, i el Ganyet ha de venir aviat, ja hem quedat, vull dir que vindràs, no? Bé, si us sembla, jo no tinc res a dir, sinó que ara escoltaré i també els increparé una mica. Si hi ha alguna cosa que no em sembla bé, també us ho diré. Sí, està bé? Doncs va, som-hi. El primer serà el Saúl Gordillo, el director de Catalunya Ràdio i dels mitjans digitals de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Això és el que és ara, aquest títol tan llarg.
Va ser, però, un dels impulsos de la catosfera. Ara en parlàvem, amb un altre look que portaves aleshores, fa 8 anys. I sobretot, jo diria que és un gran fan i un impulsor dels blogs. És una mica pioner en, també en mirar d'entendre la política dins de la xarxa des dels seus inicis, com vulgui, Saül. Bona tarda o bon vespre a tothom. A veure, jo quan vinc a la catosfera em sento com a casa i tinc una mica la sensació de que em puc despullar o que puc ser més intimista que no pas quan em toca fer altres coses, no? I per tant, doncs, el primer que vull fer és agrair a l'organització de la catosfera per haver-me convidat un any més. Crec que gairebé cada any hi he pogut participar, si no he estat com a ponent, sí, com a públic segur, i fent tot tipus d'activitats i ajudant a que es difongués. I per tant, des dels inicis a Granollers amb en Marc Vidal fins ara que es fa a Girona de la mà d'en Joan Camp, i per tant, des de que la catosfera només eren blogs fins ara que la catosfera és la internet en el sentit més ampli, doncs en pocs anys, com deia la Mariola, però hem viscut molt intensament aquesta evolució. I jo tinc la sensació de que venia al principi com a blogaire quan estava en El Punt, després quan estava a l'Agència Catalana de Notícies venia com a tuitaire, després vaig venir més com a periodista digital a la meva època del periòdico i ara com a director de Catalunya Ràdio tinc la sensació que per primer cop no vinc per cap mèrit propi, tinc la sensació sincera de que és més el càrrec que no pas la meva aportació que pugui fer, però accepto la invitació. Crec que això vol dir que innovar i fer i créixer costa molt quan fas gestió i tens segons quines responsabilitats, i això ens hauria de fer reflexionar a les organitzacions. I també penso que el talent emergent i les propostes interessants són o també sorgeixen al marge de determinat tipus d'empresa i apareixen en noves organitzacions i a partir d'emprenedors com els que durant aquestes jornades tindreu l'ocasió d'escoltar i de tocar i de parlar i de conèixer. L'únic motiu que justifica la meva presència un any més a la catosfera, ara que tinc aquesta responsabilitat a la ràdio, crec que és que pugui explicar des de la meva visió més personal i amb tota la modèstia del món, però també intentant traslladar amb tota la intensitat com ho estem vivint la gent que estem a la ràdio en aquest moment, quina és la revolució que estem fent a Catalunya Ràdio, que és una revolució basada en internet i en les xarxes i combinada amb una aposta pels continguts de qualitat. La primera decisió que vam prendre en aquesta nova etapa a Catalunya Ràdio va ser que el cap de programes no es digués cap de programes, sinó que es digués cap de continguts, i que el departament de programes no es digués departament de programes, sinó que es digués departament de continguts. Això ho vam fer perquè enteníem que la concepció dels programes era d'una graella de ràdio clàssica que era molt limitadora del que nosaltres necessitàvem per fer una transformació a la ràdio. Enteníem que el programa entès com una unitat d'una hora, de dues hores, de tres hores o de més hores, aïllada del conjunt de la graella, ens mantindria encotillats i no ens permetria facilitar els nous hàbits de consum de la gent i la distribució d'aquests continguts a través de l'entorn digital, a través de les xarxes, i que per tant aquesta concepció tenia sentit amb les zones hercianes però no amb la situació actual. En aquesta jornada de la catosfera ens demanen que parlem de la internet de les persones, i nosaltres a Catalunya Ràdio, en aquesta nova etapa, tota la gent que està implicada en aquesta nova etapa, hem apostat per internet i per l'entorn digital, per l'ecosistema social de les xarxes, pel consum d'àudio a la carta i per la viralització, per poder transformar l'organització interna, per fer aquesta revolució dels continguts i per contribuir a revifar la marca i el prestigi d'una emissora que té un context radicalment diferent al de fa 33 anys quan va néixer Catalunya Ràdio. Internet crec que avui és el centre de gravetat de Catalunya Ràdio perquè creiem que és la manera de fer una millor ràdio, i és el centre de gravetat per arribar a més gent i arribar millor a la nostra audiència. I per tant estem utilitzant
el tema d'internet com una manera de fer millor ràdio. I per tant, internet de les persones, nosaltres internet el posem al servei del projecte de la ràdio. Els primers dies, quan vaig arribar a Catalunya Ràdio, vaig fer una pregunta que és quanta gent porta la web o quanta gent porta l'ús d'internet, quanta gent porta les xarxes. I em van dir que eren 4 persones. I jo vaig pensar, no, 4, no, quants? 4, literalment 4 persones eren l'equip que es dedicava a gestionar la home i els continguts digitals de l'emissora i les xarxes, amb el benentès que hi havia algun programa que es portava directament les seves xarxes. Avui aquest equip l'hem reforçat, hem traslladat aquest equip de digital del lloc més allunyat de l'emissora al lloc més privilegiat de Diagonal 614, just al costat d'on hi ha l'equip del matí de Catalunya Ràdio, en un lloc diguéssim que és molt prestigiat. Aquest canvi físic que era un missatge també i era una declaració de principis, i hem fet formació i estem fent formació amb tots els professionals d'informatius i amb la gent de continguts per descentralitzar la gestió de les xarxes i de la web. I ara, si ens féssim la pregunta, jo potser una mica sobrat hauria de dir que ja no som 4 sinó que són 200 o són més de 200. Estem en això i en això hi ha tota l'organització implicada perquè creiem que no ha de ser una cosa al marge del conjunt de l'emissora sinó que ha de ser una cosa transversal i assumida pel conjunt de l'organització. Aquesta organització està sent evangelitzada i està fent formació per aconseguir que la publicació de la web i la gestió de les xarxes socials formin part com una tasca més, com una tasca indissociable de les que fan els professionals de Catalunya Ràdio. Tot això que us explico pot semblar fàcil i fins i tot a algú li podria semblar que és obvi, però sense aquesta aposta per la suma de ràdio i d'internet i pel canvi mental i organitzatiu que això suposa en un mitjà de comunicació, com és el nostre, no s'entendrien algunes de les coses que estem aconseguint traslladar de cara en fora. Potser semblarà una anècdota, però tot aquest canvi de rumb, el rellançament de Catalunya Ràdio, l'operació per aconseguir que una part de l'audiència resintonitzi amb nosaltres, no s'entendria sense un hashtag. Podríem dir, parafrasejant el president, que amb el hashtag Catradio es mou, amb aquest hashtag empezó todo. No? És a dir, és el primer cop que la direcció de Catalunya Ràdio està formada per uns professionals friquis que piulen, que tenen blogs, que pengen fotos a Instagram, que formen part d'aquesta cultura digital, d'aquesta catosfera que érem fa uns anys, i que pel fet de tenir responsabilitats a la ràdio no hem deixat de tenir aquesta activitat, ni de tenir aquesta identitat, ni de tenir aquesta coherència digital que creiem que és bastant irrenunciable. I entre les nostres primeres piulades, els que fèiem, els que estàvem al capdavant de la ràdio al principi, van fer servir d'una manera espontània i no coordinada ni parlada prèviament l'etiqueta Catradio es mou. I la broma de l'etiqueta Catradio es mou, d'alguna manera, va començar com un hashtag, però està sent una mica la que ha marcat el relat de l'inici d'aquesta etapa apassionant que estem vivint a la ràdio pública. Us volia comentar una altra anècdota que potser us sembla irrellevant, però que nosaltres creiem que és simptomàtica, no? de com fer les coses i de com gestionar el tema d'internet amb una organització complexa com és una emissora, amb molts treballadors, amb una corporació que té un volum i una plantilla important i on, per raons òbvies, primer és una gran empresa de comunicació i segon és pública, doncs una certa regulació, posar criteris, fer documents, decàlegs, una tendència a regular les coses hi és. Quan vam arribar hi havia sobre la taula un document que pretenia posar ordre i marcar pautes i també orientar els professionals per fer periscops. I una de les primeres decisions que vam prendre va ser no enviar aquest correu a tots els treballadors amb aquest document, perquè enteníem que era millor deixar que fossin els treballadors els que fessin amb periscop el que volguessin. Amb el benentès que això tenia riscos, amb el benentès que havíem d'assumir el risc de que algú no ho fes prou bé o de que no ho fes d'una manera prou ben curada o que li donés un ús no prou encertat,
Vam considerar que l'SFR, l'SPSR era millor per generar un clima de confiança, un clima de bon rotllo i per no generar la idea de que tot això, per determinada generació de professionals, s'ha de regular, s'ha d'escriure i s'ha de sistematitzar i que la gent ha de ser esclava d'aquests criteris. La veritat és que no vam tenir cap ensurt i la veritat és que quan la gent veia que hi havia uns friquis a la direcció, que eren els primers que feien periscop, i la gent veia que tot això tenia un cert sentit, sense haver fet cap document es van anar animant i ho van anar fent. Avui aquest clima de confiança ha permès que d'una manera natural la gent deixi de fer periscops, perquè el periscop ha anat a la baixa, i hagin assumit el Facebook Live com el substitut del periscop. I alguns fan stories a Instagram. I tant de bo passi el mateix a Snapchat en el futur, perquè voldrà dir que els nostres treballadors i la nostra audiència s'haurà rejuvenit molt. Per tant, no haver enviat aquell correu amb els criteris del periscop, que ens hauria provocat un cert conflicte intern, que algú hagués dit que no, ho hagués discrepat, hagués donat una idea burocràtica a tot el procés, doncs ens hauria generat un conflicte que el temps ha demostrat que ens el vam estalviar amb un cert criteri, perquè va sortir una nova eina... Tu no ho diràs, però és que clar, és que fa estona que ho penso amb això del periscop. No, perquè me'n recordo una conversa que vam tenir, ja que estem així en família, el periscop tu un dia en vas fer un i clar, va com sorprendre molt, no?, la gent, oh, el director ha fet un periscop, no?, i tothom el va seguir. I aleshores tothom es va apuntar i la gent va intentar mirar què era el periscop, com funcionava, i recordo que vaig pensar, dic, clar, si hagués dit ara tots feu periscop, ningú n'hagués fet. No? La gent va veure que tu ho feies i aleshores realment va ser una explosió total, no? La gent va començar-ne a fer. Si haguéssim enviat un correu demanant a la gent que ho fes, segurament s'hagués entrat en una dinàmica de, bueno, i per què, i a costa de quines feines renunciem a fer, amb quins telèfons d'empresa ho hem de fer que no els tenim, és a dir, hauria sigut un lío. I no enviar aquell correu va demostrar que moltes vegades ens podem estalviar lios fent les coses d'una manera més natural. És com si la catosfera s'hagués quedat només amb els blocs i no hagués volgut renunciar i s'hagués fet dogmàtica amb els blocs, no hauria evolucionat amb les xarxes socials i amb el Twitter i avui no estaríem aquí perquè hauria sigut una cosa només de blocs, que els blocs han tingut una pujada i una baixada. Una de les obsessions que ara tenim a Catalunya Ràdio és com el rejoveniment dels nostres continguts poden triomfar en les ràdios que més usen els joves, que les ràdios que més usen els joves són els mòbils i les tauletes. Com podem connectar millor amb àudios a la web, el podcast, l'aplicació mòbil, que per cert l'aplicació mòbil la renovarem i la millorarem en els propers dies, teòricament està bastant a punt per pujar-la, i ara que ens sembla que estem oferint uns continguts més sexis, si em permeteu l'expressió, i que els viralitzem d'una manera també més sexy amb l'ajut no només dels perfils corporatius de Catalunya Ràdio, sinó de tota una legió de treballadors que per primer cop en anys s'han convertit en prescriptors digitals de l'emissora, doncs creiem que és una manera de fer aquesta taca d'oli. Per cert, el clima, el bon clima, el no haver fet aquestes normes, l'haver generat aquest bon ambient, es va concretar la setmana passada, diumenge, a Montornès del Vallès, amb una botifarrada amb un centenar de treballadors i familiars de Catalunya Ràdio que van quedar, després de molt de temps de no fer-ho, per fer una botifarrada i per fer una cosa que, d'alguna manera, el bon rotllo virtual el desvirtualitzessin amb una trobada presencial. I per tant l'internet de les coses també és això, permetre que tot això... Hi ha moltes fotos a la xarxa del moment, Hi ha fotos del moment. Tothom va començar allà a viralitzar també. Però clar, hi ha molta gent que treballa en centres i en delegacions i en centres de treball allunyats que tenien aquesta necessitat de trobar-se. I quan hi ha una mica aquest clima, que internet a Catalunya Ràdio ens està permetent generar aquest clima, doncs acaba amb coses que poden ser també anecdòtiques, però que jo les vull compartir, però que tenen molt a veure amb l'estat d'ànim intern.
Un dels retrets que algunes de les persones, algunes patums i algú de fora em va fer quan em van nomenar director de Catalunya Ràdio, era que jo no en sabia de ràdio. Aquest El Gordillo és un tio de Twitter, és un periodista digital, d'això de la ràdio, no, per què l'han fet director, no? I comentaven que jo era un periodista de Twitter i un periodista digital amb un cert menyspreu. I em sobtava que fos com una cosa negativa el fet de ser digital, o el fet d'haver estat a les catosferes, o el fet d'haver format part una mica de la família que avui representem els que estem aquí. Jo crec fermament que posar internet al centre de gravetat organitzatiu i de relació amb l'audiència és una contribució per fer una millor ràdio. Ja veurem si el temps ens dona o no ens dona la raó, però ho crec honestament. I que és una bona manera d'orientar la ràdio pública del país en la bona direcció pensant en el futur. Haig de confessar que hi ha una cosa que em va provocar un xoc molt bèstia, que és com, venint de l'entorn digital on tenim dades d'audiència en temps real i on sabem l'endemà els informes d'audiència, quins continguts han tingut més èxit, quins són els àudios més escoltats, quins són els vídeos que han tingut més visualitzacions, quina és la notícia o el programa que va més bé o més malament, i el fet de tenir aquesta informació objectiva en temps real contrasta amb aquesta cosa de la ràdio, que amb això sí que em manifesto, que em genera un cert neguit, que és el de les enquestes cada 3 mesos, per tant 3 mesos a l'any, perquè a l'estiu no n'hi ha, de l'Estudi General de Mitjans, que és el criteri que marca la pauta del lideratge a la ràdio i de la inversió publicitària. I per tant, com viure entre el món de la dada objectiva instantània i la incertesa de l'enquesta telefònica. Doncs per intentar superar aquest xoc, per intentar portar el millor de la pressió resultadista de la immediatesa digital, sense que això ens condicioni editorialment els nostres continguts ni ens traeixi a nosaltres com a emissora pública, hem pres un parell de decisions. La primera va ser compartir internament tota la informació diària dels resultats d'audiència digital, de tal manera que tots els treballadors de la ràdio, tota la gent que està en un programa, en un contingut seria, pot saber cada dia quin impacte ha tingut a la web i a l'APP el seu contingut. La segona decisió ha estat aprofitar aquesta informació de l'audiència per introduir un element de competitivitat sana i de competitivitat interna que sigui un estímul per millorar el contingut i per viralitzar-lo més i fer més soroll a les xarxes. Per tant, quan tens informació i aquesta informació la comparteixes, generes un pique, entre cometes, sa de la gent de la casa per a veure com això té més visibilitat. I atès que l'EGM es basa en respostes sobre record, i atès que l'EGM afavoreix els professionals que són més recordats i els professionals i els programes que tenen més rellevància i més presència, volem utilitzar les plataformes i les pantalles digitals per fer aquesta ràdio en colors que sigui més visible, que arribi per tot arreu, i per potenciar les marques individuals de la ràdio, que les tenim i que són moltes, però posar-les totes al servei d'una marca superior i primordial, que és la de Catalunya Ràdio. De la mateixa manera que diem que no fem programes, sinó que fem continguts, diem que no emetem àudios, sinó que difonem també vídeos i fem streaming per les xarxes fora dels canals corporatius. Volem aportar en aquest sentit elements d'innovació a la ràdio convencional, i les portades que fa la Mònica Terribas al Dematí són en vídeo penjades a Twitter i a Facebook al cap de pocs minuts de ser llegits per antena. El programa del Matí de Catalunya Ràdio, que s'ha allargat amb una hora més amb l'APM, està generant uns vídeos i uns gags que tenen molt de recorregut digital més enllà de la seva emissió per la ràdio tradicional, i s'acaben d'inventar un format que és la punyalada, que un personatge públic televisiu els hi fot un punyal perpetra una punyalada contra la gent del programa, en un format una mica així de broma, però que li dona més rellevància. I com tu deies, Mariola, doncs hem fet una cosa com posar un programa d'internet o del que la gent fa a internet, i per tant la internet de les persones,
dotar tot això de la xarxa com a contingut d'un programa radiofònic d'una hora, que a més tu li dones un contingut que està a la web amb un canal propi de YouTube que has llançat i per tant doncs, normalitzem tot això que fa uns anys semblava que era una cosa friqui. Hi ha gent que algun cop m'ha dit que no entén el teu programa i quan els miro penso, bueno, potser no anem malament. I per tant, que estiguem fent coses que encara determinada gent... No sé què dir-te, que et diguin això. Bueno, jo crec que és un símptoma que ens ha d'estimular per intentar fer aquest contingut molt entenedor i molt popular, el que fas tu, però alhora jo crec que és un bon senyal que algú ens digui que no entén el programa, perquè vol dir... És que potser els que fa temps que ens hi dediquem, mirem una miqueta més endavant. Jo, per exemple, ara que estem, que deies això de la competència entre programes, i que a més hi ha una xerrada molt interessant aquest cap de setmana aquí a la Catosfera, que nosaltres el reproduirem dilluns en el pop-up, que és el clickbaiting, no? O sigui, aquesta cosa de fer un clic que enganxi i de vegades enganyós, no? Vull dir, jo estic molt en contra d'això i molt a favor de parar-nos i parlar del que està passant, bueno, xerrades com aquestes, però fer-les també a la ràdio, no? No anar només en el trending topic, en el clic i enganxar, sinó aturar-nos i entendre una mica on vivim, no? Bueno, en el fons el teu programa és com una catosfera cada dia. Clar. O sigui, el teu programa és això que fa 8 anys es va haver de crear per fer una trobada un cop a l'any, preteníem això, ho pretenem això, és una mica el propòsit que ens hem fet aquesta temporada, que cada dia hi hagi una catosfera a Catalunya Ràdio. En el sentit de la innovació, una de les coses que a més ha estat premiada, que és el format Quatre Gats, el suplement del Ricard Ostrell del cap de setmana, fem una cosa que és avançar els continguts amb un vídeo la setmana que s'emetrà els Quatre Gats. I els mateixos que ens deien que no teníem, que no en sabíem de ràdio, i els mateixos que a vegades ens diuen que el programa de la Mariola no l'entenen, sovint ens jutgen pel que es diu en un vídeo de 30 segons d'un programa de ràdio que encara s'ha d'emetre. I és habitual que els dies previs a l'emissió d'un Quatre Gats del Ricard, a les xarxes i en alguns àmbits, ens fotin canya per un vídeo que avança un contingut de ràdio i per un programa de ràdio que els mateixos que ens demanaven ser tradicionals i encarcarats posen el crit al cel i no s'esperen escoltar-lo. Per tant, alguna cosa devem estar fent bé. Una altra de les coses que he fet i que és una mica nostàlgic, però que crec que com a ràdio pública no està malament, és per afavorir la transparència i per retre comptes i per respondre a les crítiques, he obert una cosa molt revolucionària, que és un blog. El blog torna. I per tant, hi ha un blog de director de Catalunya Ràdio on un cop a la setmana explico coses que hem fet, algunes les he anat dient avui aquí, i on un cop al mes que anem al Parlament a que ens diguin les coses que no els agrada a l'oposició o a donar explicacions dels grups i dels diputats, etc., doncs això també ho explico en el blog. I per tant, és un lloc on d'alguna manera t'exposes a retre comptes. I això crec que també és una novetat. Per tant, l'aposta digital de Catalunya Ràdio jo la resumiria en 3 punts. La transversalitat, hem implicat o estem implicant a les redaccions perquè no quedi com una feina que fan 4 motivats digitals i per tant informatius i esports ja comencen a fer alertes de les aplicacions mòbils. Continguts, necessitem creure en el valor temàtic dels continguts al marge del seu format i per tant nosaltres posem molt l'accent en el contingut més enllà de si es fa per la ràdio tradicional o per les xarxes o per la web, etc., o si és un vídeo o és un àudio, i que hem de ser atractius. Aquesta és una feina periodística que té un component de màrqueting importantíssim i és vital comunicar els continguts de manera directa, personal i clara. Jo crec que aquesta és una crítica que els periodistes hem de fer, que moltes vegades hem generat contingut bo, però nosaltres mateixos no l'hem sabut vendre. I l'entorn digital ens obliga a nosaltres a ser els millors venedors de la nostra pròpia feina periodística. Quins són els reptes que tenim per davant? Ordenar el contingut perquè l'experiència de l'usuari sigui fàcil, és una cosa que hem d'arreglar. Potenciar la idea de servei públic. En aquest sentit ens plantegem permetre que la gent es descarregui els àudios de la home, encara que això no computi en termes d'audiència. Enriquir els continguts innovadors i d'entreteniment al marge de la informació.
recuperar serveis de la web que teníem abans en l'anterior portal, com l'Hora Hora, una cosa que aparentment pot semblar una mica carca, però que a molta gent li és útil, que és anar a escoltar la ràdio d'una hora en concret, perquè en aquella hora ha escoltat no sé què. Doncs aquesta cosa encara la gent la demana, doncs donem-li a la gent allò que ens demana, encara que ens sembli que és antic, i per tant tornem als clàssics si això l'usuari ho necessita i és una cosa útil i fa servei. Volem apostar per una home que convidi a trobar coses interessants a l'usuari, com per exemple ara bitllets d'opinió al marge del contingut de l'antena, i en aquest sentit cada dia l'Empar Moliner fa un vídeo abans d'entrar en antena, i aquell vídeo molts cops és l'àudio o el vídeo més consumit del dia i enriqueix l'antena convencional. Multiplicar la presència a xarxes socials amb un estil propi, sobretot a Twitter, on no només som altaveu de promoció, sinó que hem de fer informació i servei, i ho estem fent, per exemple, penjant cada dia les portades dels diaris, que això abans no es feia. Reorganitzar el podcast, aquí tenim una feina a fer. Hem de cuidar una mica més el nostre canal de YouTube, aquí ens has posat una mica pressió, Mariola, amb el teu canal. Ens interessa donar una imatge i un disseny més modern, pensat i cuidat, sabem que aquesta és una de les assignatures pendents, i tot això comencem a detectar, i per això estem engrescats, que les dades d'audiència digital ens fan ser optimistes, perquè el tot costa té molt més consum que no pas el mateix programa de la franja anterior de la temporada anterior. Hi ha programes que tenen un creixement de seguidors a Twitter per sobre del promig que hi havia fins aleshores. És a dir, hi ha informació que ens fa ser optimistes. I per acabar, volia aprofitar avui que en Joan Camp va pensar que un any més podia ser aquí entre vosaltres, per anunciar que Catalunya Ràdio tindrà no una graella com la que tenim ara, sinó dues graelles. És una manera de dir-ho. Tindrem dues graelles, la graella convencional, que és la que ja coneix la gent que ens escolta, i una segona graella no analògica, sinó una segona graella només digital. I per tant, la nostra idea és, en les properes setmanes i mesos, espero que sigui com a molt tard el mes de gener, Catalunya Ràdio pugui fer una oferta de continguts de ràdio només per internet, només per podcast i només de l'entorn digital. I que els millors d'aquests continguts tindran una finestra i una presència a l'antena convencional de Catalunya Ràdio o de Catalunya Informació, però utilitzar l'entorn digital per tots els treballadors de la casa que consideren que tenen més coses a fer, a part de les que ja fan i que volen créixer, puguin fer propostes en aquesta direcció, i un munt de propostes que ens arriben. No tenim prou hores a la graella, però volem donar sortida a continguts de nínxol específics i que creiem que com a ràdio pública hem d'afavorir, i malgrat la limitació pressupostària que tenim, intentar fer-ho amb una versió més sostenible econòmicament, que és aquesta de la graella digital. Tindrem un programa de ràdio diari o un contingut, per ser coherent amb el discurs que acabo de fer, diari en anglès. Tindrem humor també només per internet. Tindrem un programa que tractarà sobre els protagonistes de la catosfera i els emprenedors i els futurs catosfèrics que han de venir en aquestes jornades. És a dir, tindrem una sèrie de continguts que, a part dels Spin Doctors del Toni Aira i el Meteo Mauri del Francesc Mauri, facin que puguem tenir una oferta única i específicament digital. I creia que era una manera era un bon lloc aquest, el de la catosfera, per renunciar-ho i per animar-vos a que ho seguiu i ens ho critiqueu i ho comenteu i que ens ajudeu a millorar, que d'això es tracta. Gràcies per la vostra atenció, i no sé si avui he revalidat o no per l'any que ve, no sé si cada any tindrem motiu per venir, Joan, però a la teva disposició com sempre. Gràcies. Clar, això ho ha fet en molt poc temps, tot això, aquesta revolució a la ràdio. M'he passat el temps, no? Sí, una mica. Soc mala moderadora, però clar, ets el meu director. Josep Maria Ganyet, enginyer informàtic, empresari, professor de la Universitat Pompeu Fabra i col·laborador a RAC1, a punt en la seva exposició, Ganyet, quan vulguis. Molt bé. Sí. Em sentiu? Sí? Hola? Això funciona? Sí.
Bé, gràcies primer que tot, Joan, Catosfera, per convidar-me, gràcies per venir. Jo us volia parlar de com triomfar a internet, però després de sentir el Saül, no sé si fer la meva secció de RAC1 o explicar l'estratègia digital de la nostra ràdio. Us diré una cosa molt breu, i una anècdota personal, que va en la mateixa direcció del que ha dit el Saül. Fa uns 5-6 anys, amb el director de llavors, l'Eugeni Sallent, vam seure i vam planificar l'estratègia en mitjans digitals de la ràdio. I la primera pregunta que em va fer és dir, què faries? Què hauríem de fer? Quins canals? Què tocaries? Què milloraries? I li vaig dir, no toquis res, no facis res. És una mica el que ha dit el Saül amb el document aquest que tenia sobre Periscope. A l'època era Facebook, Twitter i alguna cosa petita a YouTube, però li vaig dir, escolta, el que has de fer és regalar mòbils d'última generació a tots els col·laboradors, els caps de secció, els caps de programa, i ells ja faran. Jo crec que RAC1, des d'un bon principi, pel tipus de gent, pel públic, el que hem tingut és els mitjans socials, la internet de les persones, molt a dins nostre. El propi col·laborador, el propi creador o director de programa ja ho tenia molt, molt assumit. Crec que RAC1 neix amb internet i amb els mitjans socials es fa gran i jo celebro que el Saül tingui aquesta mateixa percepció o que tinguem tots, que anem tots en la mateixa direcció. I celebro molt el fet de que us dediqueu o que penseu a fer continguts específics només a la xarxa digital. Molt bé. Doncs jo, en principi, amb aquest títol tan pretensiós, us voldria ensenyar les claus de l'èxit. Jo sóc aquí un venedor d'enciclopèdies, un venedor de sabó, i el que us explicaré és com jo crec que podem triomfar a internet, a aquesta internet de les persones, com a persona. De fet, jo tota la vida he dit, tots hem dit, que internet no és una xarxa d'ordinadors ni de documents, sinó que és una xarxa de persones. I no ens ho hem cregut mai del tot. Ho hem dit, amb més fe que coneixement, perquè realment sí que és veritat que als 60s la xarxa era una xarxa d'ordinadors connectats entre si, als 90s tots vam entrar a la web, tots vam donar la benvinguda a la web, ens vam entusiasmar, llavors era una xarxa de documents, una xarxa d'informació, l'ordinador desapareixia, i ara finalment amb els mitjans socials, sobretot amb la internet mòbil, amb tot això que tenim tots a la mà, és realment la internet de les persones. La tendència és que l'ordinador desapareixi. Com menys ferro, com menys intermediaris hi hagi, millor. I realment sí que estem anant a la internet de les persones. Se m'acut de mirar intentar copiar, que és tot el que fem tots a internet, és a dir, Catalunya Ràdio copia RAC1, RAC1 copia Catalunya Ràdio, quan volem fer una web mirem les que ens agraden, la copiem. Aquesta és la gràcia d'internet, que és un espai obert, espai col·laboratiu, aprofitem tot el que ja sabem, més el que saben els altres, ens ho apropiem i a partir d'aquí creem, recreem. I el que voldria fer és veure què van fer altres, com nosaltres, que van estar enmig d'una revolució. Quan estàs enmig d'una revolució, sovint ets l'últim que te n'assabentes. Estem al mig d'una revolució, no sabem què passarà, hi haurà computació quàntica, hi haurà intel·ligència artificial, hi haurà internet de les coses, hi haurà l'ordinador invisible, tindrem connexió sempre tot arreu, ens posaran un implant, no ho sabem. Imagino que ens trobem com la gent es trobava el 1450 quan van tindre accés als primers llibres. Tu rebies un llibre a casa, podies comprar un llibre, te'l donaven, te'l regalaven, tenies accés, tenies possibles. Era brutal tenir la Bíblia a casa, al cap d'uns anys vas poder tindre llibres d'altres autors. La impremta va treure el monopoli a l'Església de distribució del coneixement i, clar, era fantàstic poder llegir a casa, però segurament no eres conscient de que això podia comportar una revolució, uns canvis d'hàbit, una revolució fins a arribar una revolució humanista fins a arribar al Renaixement. M'imagino que tot això devia ser molt, molt estrany. Si fem un paral·lelisme, podríem pensar que la impremta era internet en aquell temps, els llibres eren les webs i les idees que aquests llibres distribuïen eren petites xarxes socials que es formaven al voltant d'una idea. Tant és així que quan parlem de webs encara utilitzem el símil dels llibres. Parlem de pàgines web. La web no té pàgines, és un mitjà electrònic. Parlem de pàgines índex, no hi ha índex, hi ha una home, però
tenim tota una referència, tenim tota una sèrie de metàfores que encara ens venen d'aquests llibres. I els llibres el que van fer és connectar persones. Van connectar tant persones, van connectar tant idees, que ho van canviar tot. Van canviar religió, van canviar la ciència, la política, la societat. A mi m'agrada molt el cas de Martí Luter. Martí Luter, quan penja aquell manifest amb els 95 motius a la porta del Palau, deixeu-m'ho dir, que això és complicat, de Wittenberg, el que fa és realment hackejar la religió amb les seves pròpies eines. La religió tenia una eina de distribució que era la impremta i Martí Luter és el primer hacker, el primer, és un gran hacker, és l'Snowden de la seva època. Amb les seves pròpies eines denuncia que el que fa el Vaticà amb les butlles papals és contrari a la doctrina de Crist. M'agrada molt veure aquest personatge Martí Luter com un hacker. I a partir d'aquí es crea al voltant seu la contrarreforma, en definitiva es canvia la societat. Què sabia la gent d'aquella època? Quin coneixement tenia la gent d'aquella època? Doncs mirem-ho, intentem copiar, intentem a veure si això ens serveix per aquesta revolució o per aquest canvi, si seguim amb l'analogia internet-impremta, si ens serveix per ser millors. Jo sempre m'ha agradat fixar-me amb les set arts liberals. Les set arts liberals ja venen de l'antiga Grècia, es desenvolupen fins a l'edat mitja, i els set arts liberals deriven de la manera en què les persones teníem de ser més lliures. Els estudis, si tu tenies estudis, si tu eres capaç amb les set arts liberals, segurament series millor persona, series més lliure. El currículum era aquest. Havies de saber de gramàtica, havies de saber de dialèctica, retòrica, aritmètica, geometria, música i astronomia. Ens pot servir això? Jo crec que sí. Jo crec que si va servir a la Grècia clàssica i va servir a l'edat mitja i va servir a la impremta fins a arribar a la il·lustració, crec que ens podria servir avui en dia. Com ho podem fer servir això? Com ho podem jugar per avantatge nostre? La gramàtica és la ciència que estudia el llenguatge, és l'art de les lletres. Si ens mirem la xarxa, si ens veiem cada mitjà com un mitjà de comunicació amb les seves pròpies regles, no és el mateix ser un youtuber que publicar a Facebook, fer un tuit que escriure un post a un blog, veurem que hi ha una sèrie de regles, hi ha una gramàtica que hem de conèixer. És evident que no s'escriu igual a un programa de RAC1 de Catalunya Ràdio, a un bitllet que puguis fer al matí, que un post a Foro Cotxes, no és el mateix. Per tant, hem de conèixer aquestes llengües, els mots, les frases que hi ha a cada mitjà. Són pròpies de cada mitjà, no les podem extrapolar, però aquí hi ha un petit problema, tenim un petit problema. Les llengües, normalment, la gramàtica de les llengües la prescriu un prescriptor amb molt poder, una acadèmia, l'IEC, en el cas del català, Acadèmia Valenciana de la Llengua. I aquí no en tenim. Aquí hi ha algun ens regulador, però la gràcia és que aquí vivim en un entorn totalment desregularitzat. És un entorn que realment la regulació l'estem fent nosaltres. La gramàtica d'aquest mitjà, internet, de l'internet de les persones, de les xarxes socials, la fem nosaltres mentre escrivim. I això té moltes avantatges, podem fer el que vulguem, però n'hem de ser conscients. Continuem triomfant, jo crec que hem de saber dialèctica. Dialèctica doncs, és l'art de convèncer mitjançant el diàleg, el debat. Ser capaç de posar-te a la pell de l'altre i convèncer. No, això ho hem perdut una mica. Recordo els primers tuits, els primers mails, quan arribava un correu de l'altra punta de món, quan érem pocs els que teníem correu, era com si tinguessis un amic de tota la vida, t'haguessis convidat a dormir a casa. Això va canviar, ens va passar el mateix fenomen amb les xarxes socials i ara les xarxes socials també ha desaparegut aquest fenomen, aquesta dialèctica. Al final, la dialèctica és el que ens fa avançar com a persones, com a societat. Aquesta lluita de contraris, contraposar idees. D'acord? Podríem entrar aquí amb filosofia, podríem entrar amb Hegel, amb el que vulgueu, Marx. Retòrica, ratio, l'art de parlar bé, l'art de persuasió, l'art de
les raons, saber raonar i saber enraonar. A l'edat mitjana, això estava enfocat a convèncer doncs, un tribunal, a convèncer l'Església, a convèncer els polítics. Aquí ens hem de convèncer els uns als altres. És el que deia abans. Aquí fem camí a mesura que anem fent. Aquí la retòrica és la base de que tinguem una societat justa, oberta, on puguem parlar. La retòrica és la base dels parlaments. D'acord? El que és interessant és la capacitat que puguem tenir per, amb un text, amb un tuit, amb un post, amb un vídeo, explicar les nostres idees i convèncer els altres. Un terreny molt interessant per fer això és una xarxa social que moltes vegades passem per alt, que és Wikipedia. Wikipedia és una xarxa social basada en el coneixement, on la gent escriu coneixement, no opinió, i on la gent té uns fòrums de discussió, cada article hi ha una pestanya que diu discussió, si hi ha una controvèrsia amb aquest article, on la gent discuteix les idees. A la Wikipedia hi ha molt bona retòrica. Es discuteix les idees, mai les persones, mai atacs personals, perquè et treuen de seguida. Són molt estrictes la Wikipedia en aquest sentit. Una cosa que hem de saber per anar per la vida, que és l'aritmètica. L'aritmètica és la mesura de tot. Hem de saber mesurar, quan parlem, doncs, el Saül parlava abans, de la mesura de les audiències. Aquesta mesura del moment a moment que tenim privilegiada en els mitjans digitals, aquesta trimestral, aquest EGM, hem de saber mesurar si tenim una petita empresa o una start-up, quins mitjans utilitzarem, de quins mitjans som capaços de gestionar, fins on volem arribar. Ens han de posar uns límits i uns objectius abastables, mesurables, abastables en el temps i en l'esforç, de quan disposem. L'aritmètica, les matemàtiques, parlen de nombres enters, de nombres racionals, de nombres reals, nombres complexos i imaginaris. I lluny de fer una classe de matemàtiques, aquests personatges, els complexos, els reals, els naturals, els irreals, imaginaris, els podem trobar a la xarxa. Podem pensar que en lloc de nombres estem parlant amb persones. I això ens porta a la geometria, a l'àngulus, els objectes i les seves relacions en l'espai. La geometria és el que és qui s'ocupa de la relació entre els punts d'un espai. Pensem una xarxa, pensem internet, pensem la web, com punts en un espai informacional infinit. Quines relacions hi ha entre un punt i un altre? Com es relacionen? Qui enllaça a qui? Qui parla amb qui? Sabem que les xarxes socials tots estem a la mateixa distància l'un de l'altre. I la distància més curta entre dos usuaris és l'insult. Per tant, tots estem a un insult de distància dels altres. Aquest espai informacional, com la geometria, l'espai euclidià geomètric, és continu, és infinit, és multidimensional. Jo crec que podem aplicar molts dels conceptes de la geometria a com gestionem la nostra presència com a persones a les xarxes socials, a la xarxa de les persones. Vaig ràpid, el sisè de set és la música, combinació de sons, d'acord amb les lleis de la melodia. Fixeu-vos que la música és bàsicament una combinació de sons i silencis per comunicar alguna cosa, per expressar una emoció, per provocar una emoció. Bàsicament, jo crec que hem d'aprendre a administrar els nostres sons i els nostres silencis a la internet de les persones, si volem ser doncs, aquesta personeta que hauríem de ser tots a internet. També hem de pensar que si ens posem en un terreny quàntic, la música no existeix i ningú no l'escolta. Si no hi ha una orella per percebre el so, la música no existeix. És aquella pregunta, aquell experiment mental de si un arbre fa soroll quan cau i no hi ha ningú que l'escolti al bosc. La resposta és no. Jo crec que un de molt important és l'astronomia. L'astronomia, l'univers, els cossos celestes i la seva relació. Per què l'astronomia? L'astronomia és una de les poques ciències, jo crec, que potser la més abastable pel comú dels mortals. Qualsevol persona amb uns prismàtics o amb un telescopi
pot trobar un asteroide, pot trobar un cometa i donar-li el seu nom. És el lloc, és la ciència, de les ciències elevades, en la que els profans, els amateurs, podem participar-hi més. De fet, cada dia es troben, cada dia, exèrcits d'astrònoms amateurs, troben el seu asteroide i el seu cometa. I podem jugar un paper actiu. I això sembla molt a la xarxa. La xarxa, aquí no tenim un ens que ens controli més enllà, ja ho parlaré després del Genís, més enllà dels 5 grans que ens donen accés a internet, Movistar, Facebook, Apple, Amazon, Google, els que ens controlen realment, però amb un pla teòric tots som iguals, tots podem participar. És el que deia abans al principi, tots n'aprenem mentre n'anem fent. I l'astronomia segueix un model científic. Hem de ser rigorosos, hem de dubtar constantment. El mètode científic és el dubte constant. Doncs jo crec que el resum seria que si volem ser persones a la xarxa o ser persones a la xarxa no dista tant de ser persones a l'edat mitja, no dista tant de ser persones a la Grècia clàssica, on els rics es podien dedicar a filosofar. Ara podem ser tots rics, podem filosofar tots. Sempre hem de tenir en compte que trobarem algú que en sap molt més en qualsevol d'aquests aspectes, gramàtica, astronomia, dialèctica, retòrica, que no ho sabrem mai tot. I sobretot, m'agrada molt citar aquests dos senyors, que són en Dunning i en Kruger. El Dunning-Kruger és l'efecte Dunning-Kruger, que és l'efecte que es produeix quan en la nostra limitació no mesurem bé com delimitats som nosaltres i ens pensem que som molt millors del que som. Per tant, podríem parlar de tindre una certa humilitat, un sentit autocrítica, aplicar el mètode científic, dubtar de tot, però en tot cas vigilar molt amb aquests dos senyors, un estudi científic fet a la Universitat de Carnegie Mellon, diria, a final dels anys 90, on demostraven això, aquest biaix cognitiu que tots tenim o tendim a tenir quan ens enfrontem amb una discussió a una altra. Les discussions jo les guardaria per la Wikipedia, les opinions les podeu tirar on vulgueu, però les discussions sobre el saber científic, el saber, les guardeu per la Wikipedia i en tot cas contribuïu amb el que sapigueu a la Wikipedia. Jo us deixaria amb aquestes 7 arts liberals, d'aquí ve la paraula 7 ciències, ser un 7 ciències, jo crec que és interessant ser un 7 ciències, però amb coneixement i amb fonament. Gràcies. Has dit la paraula interessant, perquè realment jo crec que tant aquí baix com aquí som fans de tot el que genera interessant internet, no? Que a vegades ens quedem amb la frivolitat, amb el que crida, però en canvi és coneixement, com hem pogut veure amb la teva xerrada. Generar-lo, distribuir-lo, i la frivolitat i els gatets estan molt bé, soc molt fan. Internet és una gran pèrdua de temps i és part del seu encant. Però a l'hora de ser personeta, jo crec que anar a veure què els hi passava als nostres rebesavis, quan els hi va arribar el primer llibre a casa, crec que és important i ens pot donar un cert model. Genís. Genís Roca, president de Roca i Salvatella. Amb el Genís quedem els dimarts a les 11, sí, al Clicats del matí de Catalunya Ràdio, per parlar d'aquestes i altres coses. Bona tarda o bona nit i moltes gràcies. Vinc en plan torero, sense... Vinc amb ganes de polemitzar, quan dius això ja vas malament, però la internet de les persones, les persones m'interessen en la mesura que formem part d'una societat i últimament el discurs del comú, el disseny de l'espai comú que hem de compartir i que hem de viure, el veig una miqueta deficitari. Hi ha una certa, hi ha un cert culte al que cadascú de nosaltres pot arribar a fer i crec que estem malmetent el que junts podríem fer. Internet és un espai de col·laboració i és un espai de treball conjunt i és un espai on podem vertebrar-nos per coordinar-nos i fer moltes coses. I últimament començo a tenir la sensació constant, l'hem tingut a tots, de que hi ha una
egolatria molt, molt forta. El que ens defineix com a societat, el que ens defineix com a éssers humans, és la nostra capacitat de vertebrar-nos per unes causes comunes i per un disseny del nostre futur compartit. Internet, necessito que sigui l'espai on aprofitem per fer aquest tipus de coses i per vertebrar-nos i organitzar-nos. Paula Sibilia, que és una sociòloga argentina, que ara viu a Brasil, explica una cosa que m'interessa molt, que és nosaltres no som víctimes de la tecnologia, nosaltres vàrem triar aquesta tecnologia, perquè nosaltres com a societat necessitàvem gestionar diferent la informació, necessitàvem que la informació pogués circular entre nosaltres sense la necessitat d'un intermediari, necessitàvem que la informació no estigués auditada per un compte que té un diari o no estigués auditada per un propietari d'un grup de mitjans. Necessitàvem que la informació circulés diferent i vam abraçar una tecnologia, tots els humans, la humanitat entesa com a col·lectiu, sempre té sobre la taula 10, 15, 20 tecnologies i és la societat qui tria quina tecnologia abraça. Nosaltres podríem haver abraçat la tecnologia, no sé, dels cotxes elèctrics una miqueta abans i vam abraçar la tecnologia que ens permetia comunicar-nos directament entre nosaltres, que afavoria que qualsevol de nosaltres pogués comunicar d'un a molts, que desintermediava els accessos a la informació i necessitàvem que la informació circulés d'una altra manera. Necessitàvem poder publicar els mails del Blesa i que anessin tots a judici. Necessitàvem publicar els papers a Panamà i descobrir que no sé qui, en contra del que deia, estava atesorant fortunes que ens hauria d'explicar d'on te les ha tret. Nosaltres com a societat necessitàvem començar a endreçar tot això i vam abraçar la tecnologia que ens ho feia possible. Gràcies a que com a ciutadans tenim aquesta tecnologia, els nostres governs, les empreses que ens proveeixen de serveis, se senten més auditades. Aleluia, ho celebro. Tothom parla de transparència i tothom parla de transparència obligat per les circumstàncies dels moments. Molts dels processos de transparència que ara vivim no haguessin succeït sense aquesta societat que ha abraçat aquesta tecnologia per aflorar fluxos d'informació d'una altra manera. Per contra, nosaltres com a ciutadans estem atacats. Hi ha oligopolis a nivell mundial que atesoren informació personal de cadascú de nosaltres i que atesoren informació de milers de milions de persones. Això no havia passat mai. No havia passat mai que unes poques organitzacions reuneixin la informació de 2, 3, 4 mil milions de persones i de cadascuna d'elles potencialment puguin saber què els agrada, què han buscat, per on s'han mogut, amb qui parlen, què consulten, què els interessa. Estem amb aquesta dualitat de que s'està atesorant molta informació de nosaltres i a la vegada nosaltres estem accedint a una altra manera d'utilitzar la informació per contrarrestar el poder que vertebra la societat. Crec que nosaltres, com a persones que utilitzem internet, hauríem de ser més exigents i més agosarats en els potencials usos socials que ens dona la xarxa. Estareu d'acord amb mi en que totes les etapes que ha tingut internet, quan s'han engegat amb uns nivells de banalitat i de tonteria desesperants. Val? Quan va començar la internet de les empreses, a totes els dèiem que hauries d'estar a internet, hauries de tenir una pàgina web, perquè si tens una botiga de fils d'aquí del carrer de la Força, a Girona, doncs podries vendre fils a tot Xina, perquè internet estàs a un clic d'un mercat mundial. És com obrir un aparador en un bulevard per on passen cada dia. Us recordeu les tonteries aquestes que serien? Podries competir amb Zara, perquè pensa que internet, Zara i tu sou el mateix, una pantalla. Mentida. Però aquesta tonteria, aquesta brama, va ser-hi. També vam tenir la brama de tenim xarxes socials i un que posava sortint de la dutxa. I tu deies, de veritat que hem arribat fins aquí i estem lluitant per enviar una nau tripulada a Mart i el destí era poder comentar que surts de la dutxa? No tenim cap altra causa que ens pugui mobilitzar.
Nivells de tonteria els hem vist, però també és cert que la humanitat, com a col·lectiu, m'interessa, quan diem l'internet de les persones, m'interessa la idea de col·lectiu, aprenem molt ràpid. I amb només 6-7 anys de xarxes socials, ens hem tornat força intel·ligents, permeteu-me que generalitzi, sempre trobaríem una excepció, però ens hem tornat força intel·ligents i m'acceptareu que la majoria de les persones que actuen a la xarxa són molt conscients de quan actuen en obert i quan actuen en tancat. I que gent opinant sobre si el seu cap és més o menys imbècil, Darwin ha fet una feina i ja no en queden, la majoria estan despedits. Ara la gent ha après molt ràpid que si vols opinar que el teu cap és un imbècil, és bo fer-ho a WhatsApp abans que a Facebook. Llavors, aquest comentari el segueixes tinguent, però en lloc de dir-ho a Facebook, que és un espai que has après que és públic i descontrolat, ho dius a WhatsApp i ho comentes només amb el teu cunyat o amb el teu amic de l'ànima. Aquesta manera d'administrar els usos privats i els usos públics ha arribat de manera força espontània, força per sentit comú. Quan tu publiques a Facebook que el de Vueling t'ha perdut les maletes, ets molt conscient del que fas i estàs utilitzant una eina esperant una resposta. Les marques que volen saber què opinen la gent dels anuncis, jo crec que ja s'equivoquen analitzant què diu la xarxa, perquè tots els ciutadans som conscients que el que diem a la xarxa és una opinió interessada. L'opinió honesta de què opina la gent del programa de la Mariola la trobaries a WhatsApp. I el que diuen a Facebook i a Twitter és gent que li té mania en el Saúl o que t'estima molt a tu o el que sigui, és opinió interessada. La majoria de l'opinió pública és opinió interessada i ja n'hem après i la juguem. I l'opinió sincera i honesta acostuma a estar a WhatsApp. Si el vostre fill ara té 18 anys, els que tingueu fills, i això va començar fa 5, dels 13 als 18 heu pringat. He tingut un nano amb una audiència, amb una adolescència matxacada, fent el burro on no tocava fer-lo, però hem après molt ràpid, com a grup humà hem après molt ràpid. Però encara tenim un activisme de saló que em posa dels nervis, que és, això és injust, ara en farem trending topic. Com si fer trending topic fos alguna cosa, me posa dels nervis. En la catosfera som tendència, des de fa estona. Ostres, ara sí que som, ara veus, ja som algú. Perquè no s'ha de ser més seriós. Me recordo quan era encara més jove que ara, que jo sóc d'aquí de Girona i passava per aquí per les arcades aquí de la Rambla i hi havia gent que em deia, estem recollint firmes contra el càncer. Jo deia, hòstia, el càncer deu estar acollonit, perquè que tinguem 10.000 firmes ja, per mi que ja és zona de baixa i recolliu calés, home, i portem-los en línies de recerca. Què feu recollint firmes pel càncer? No teniu la sensació de que fer trending topics és recollir firmes contra el càncer? Home, la capacitat que tenim d'organitzar-nos per canviar coses l'hauríem d'aprofitar amb una miqueta més de contundència. Per exemple, la Unió Europea s'ha tirat 4 anys discutint quins són el reglament de protecció de dades que ha de regir Europa. 4 anys, eh? L'han tret i diuen que entrarà, ara l'aprovaran i entrarà en vigor a finals del 2017. Hem d'anar i cremar-los el lloc on treballen. No pot ser que un tema així ens tardi 5 anys, però és culpa nostra. Perquè quan he tingut l'ocasió de parlar amb algun eurodiputat que nostre, que corre per allà, etc. i em diuen, mira, quan la Unió Europea vol regular sobre un tema, crida en els que en saben d'aquest tema per poder intentar construir una opinió que acabarà sent marc regulatori europeu. Totes les coses que no ens agraden, hi ha lobbies d'interès, la paraula lobby la trobo collonuda, està bé, m'agraden els lobbies, gent que defensa els seus interessos i gent que defensa la seva opinió, benvinguda, gent que s'organitza per defensar el seu interès i la seva opinió, benvinguda, se'n diuen lobbies. Pues els lobbies del model anterior estan estructurats i funcionen i fan noblement la seva feina. Els lobbies que haurien d'estar construint en defensa del nou model de societat que volem, no els estem vertebrant i és culpa nostra.
Si nosaltres creiem que el futur energètic del país passa per l'autoconsum abans que per grans grups de distribució, jo no sé vosaltres, jo pago uns 200 euros de llum cada cop que m'arriba la factura. Hi ha gent que no arriba a final de mes, però i per què no poso una placa solar al sostre i s'ha acabat això de pagar 200 euros de llum? Pues el govern va escoltar els lobbies que es varen personar, el govern espanyol va escoltar els lobbies que es varen personar en aquest debat i va decidir posar un impost a les plaques solars d'autoconsum domèstic. I això no és culpa d'Endesa. Endesa va fer el que tenia que fer, que era defensar els seus interessos. És culpa de que nosaltres, tant Twitter i tant Trending Topic, no hem sigut encara capaços d'organitzar-nos per seure a les taules on es prenen decisions i exposar un altre punt de vista. Hem d'exposar un altre punt de vista sobre la privacitat. Hem d'exposar un altre punt de vista sobre la propietat intel·lectual. Hem d'exposar un altre punt de vista sobre què passa amb les dades personals que estan a les empreses i a les institucions. Hem de posar un altre punt de vista sobre els consums energètics. Hem de posar etcètera, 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 etcètera. Tots sabem que hi ha un flux de dades sociosanitàries que podrien impulsar la recerca de moltes malalties i no estem actuant. Tots sabem que tenim un repte energètic i no estem actuant. I en canvi, això sí, tenim la internet de les persones i tots podem tuitejar. Crec que ja no aguanta més el tema i crec que com a societat, aprofitant que tenim una tecnologia que ens empodera, ens hem de personar amb la voluntat d'influir a les taules on estan passant coses. Va ser un grup d'activistes amb seu central a Barcelona, la gent d'Xnet, que varen publicar els mails de Blesa i es varen posar entre ceia i ceia que el Rato hauria d'anar a la presó. No va ser un grup de periodistes que investigaven un tema i tal, que després ho varen seguir, això sí, però els que varen assumir el risc personal d'agafar uns mails i aprofitant la tecnologia disponible a la balsa a públic i que se sàpiga, això va ser un grup de ciutadans com nosaltres que va dir s'ha acabat de fer Trending Topics, anem als jutjats. I varen fer un Verkami o l'equivalent per agafar els calés necessaris per denunciar Rodrigo Rato davant del jutjat. Aquest tipus de coses jo crec que encara haurien de ser més habituals. Ara s'han publicat els papers a Panamà, i en els papers de Panamà han sortit persones que ens havien dit unes coses i resulta que en feien unes altres. El govern espanyol ha dit que un cas com el dels papers de Panamà és un exemple de filtració que la llei hauria d'impedir. A mi que el govern espanyol digui que els delators, no els hi digueu xivatos, que els delators s'han de combatre per llei, a mi el que em fa pensar no és el que penso, sinó el que m'impulsa és nosaltres ens hem de personar a les taules on es discuteixen aquestes lleis, perquè som tan modernuquis que ens pensem que els mecanismes on es decideix el futur comú no ens sentim afectats i interpel·lats. El divorci que hi ha entre les organitzacions, les institucions i aquests ciutadans motivats comença a ser un problema pel disseny del nostre futur. Els nostres governants estan dirigint amb retrovisor i necessitem incorporar a la taula gent que governi amb llarga vistes i no amb retrovisor. Jo no puc continuar legislant tinguin en compte els preceptes empresarials del segle XIX. On està el marc regulador de l'economia col·laborativa? Si llogo una habitació a casa meva amb Airbnb, m'he de donar d'alta d'autònoms? Vindrà el Montoro i m'aixecarà? És que ja és un tema de volent-ho fer bé, no saps com s'ha de fer. I el propi regulador té dubtes, te diu, bueno, depèn, no sé, m'ho presentes i ja ens ho mirarem. No, perdona. Per poder subsistir amb aquesta economia de mercat, jo necessito 400 euros d'ingressos addicionals. Si llogo el cotxe, ofereixo una habitació de casa i faig una feina per truquer, tindré un problema fiscal o no el tindré? Aclareix-te.
o poder sí. Doncs poder sí, on s'està decidint això canvia de persona. Quants de nosaltres, que fem trending topics cada matí, ens hem plantejat com ens organitzarem per anar a regular l'economia col·laborativa? Afavorir l'existència de bancs del temps que facin el trueque. La internet de les persones, només me la creuré si les persones utilitzen la tecnologia per empoderar-se i canviar la societat. Si és un espai de xàxera i de conversa, doncs quedem i fem unes cerveses, que sempre ha sigut més divertit. Vale? Tenim la necessitat de redissenyar la nostra societat i tenim la tecnologia que ens permet organitzar-nos al marge dels intermediaris per participar del disseny d'aquesta societat. Per mi, la internet de les persones és la internet en què les persones es personen en el disseny dels espais comuns en els que haurem de viure els propers 20, 30, 40, 50 anys. I crec que encara no estem aquí. I és una crida a la mobilització. Tenim un govern, anem-lo a ajudar. Tenim un govern, personem-nos amb els grups de treball, amb les comissions, etc. Som els grups ciutadans que en defensa dels nostres interessos ens hem de personar. Els grups empresarials, en defensa dels seus interessos, no patiu per ells, que ja ho estan fent i ho fan molt bé. Però on estan els grups de pensament de la societat catalana que es personen en el disseny d'un nou país? Si una característica té el moviment, el procés, si una raó hi ha perquè el procés estigui més arrelat socialment que no pas l'unionisme que ens puguin proposar des de Madrid, és que aquest procés està recolzat, a més ara, per les institucions, està recolzat per grups ciutadans que fan feina i fan bona feina. És a dir, donada una causa, grups de ciutadans que s'organitzen per recolzar o transmetre un estat d'opinió. Crec que, a més de la possible independència del nostre país, tenim moltes més tasques que com a persones ens hi hem de personar amb voluntat d'influir en el disseny de l'espai comú que compartirem. Una reflexió. Merci. T'anuncio, Genís, que som multitasking. És a dir, podem ser trending topic i també fer altres coses alhora. Què et sembla? Les altres abans. Bé, escolta, jo tinc ganes que la gent us pregunti coses, no? Ja que, bueno, hi ha moltes idees que volten per aquí, segurament teniu ganes de dir coses. El Saül volia dir-li coses al Genís, jo crec. Sí. Jo al Genís? Sí. Jo li vull dir una. Digue-li tu. Què estàveu dient? No, al final s'ha descuidat de dir lo de cremar contenidors, no? No ho has dit al final. Ha dit mobilització. He dit cremar edificis. Ix. Però sí, les societats mai canvien de manera cordial. Les societats canvien perquè hi ha un col·lapse. I quants refugiats han recollit aquest matí en el Mediterrani? Quanta gent? El col·lapse encara no el tenim, però ja li veiem les orelles del llop. Quan això col·lapsi, aquest matí estava en un altre lloc i comentàvem, perdoneu, Heu vist la notícia? La van donar per la ràdio i ha sortit a tots els mitjans. Recordeu la notícia de fa uns 15 dies de que la Fiscalia Espanyola ha dictat que el cas de les preferents no és culpa de la cúpula directiva del Banco Santander, sinó dels seus empleats? Com s'us queda el cos? Què més ha de passar perquè ens aixequem i anem a cremar contenidors? No? Què vol dir? Que és culpa dels empleats. Clar, és que els empleats a vegades se'ls va l'olla i es posen a vendre preferents a iaies. Sí, una ampliació amb el que deies dels trending topics, que està molt bé fer trending topics, ens agrada, i alguna vegada serveix per alguna cosa, òbviament, però hi ha el concepte aquest de l'activisme, no? Que és dir, activisme de sofà, el podríem traduir, que és dir, ui, quina injustícia més gran, faig un tuit i ja està, ja he complert. I això, inconscientment... Tots? No, tots ho fem, però vull dir, inconscientment després el que fa és que, puguent fer alguna cosa més o actuant físicament, ja et quedi com la consciència tranquil·la i dir, bueno, ja està, ja he complert, no? Ja, al mínim, ja he fet el mínim, ja vaig buscar una altra. Però, per exemple, en el cas dels refugiats, sí que és veritat que la xarxa ha remogut molt consciències
I sí que, per exemple, aquest estiu molta gent jove, molta gent de 20 i pico, de 30 anys, en lloc de fer vacances se n'han anat a ajudar. O sigui, sí que ha exercit una mica de que gent diu, oh, jo vull fer alguna cosa, no? I després potser no ho hem canalitzat prou bé. I també que les ONGs més institucionals ho fan d'una manera i n'han sorgit moltes de petites també gràcies a la xarxa. I no ha acabat de canalitzar-se prou bé, però sí que és veritat que la gent té ganes de fer coses. I tant. Jo el que dic és hem d'influir en els que dissenyen el futur, que els veig molt despistadets. El regulador... Clar, ara tu deies, és el moment de la seguretat i la privadesa. Segurament són els dos màxims debats que hi ha ara, però clar, fins que no estiguem tots culturitzats digitalment, no sé si això serà possible, no? Però això és una paradoxa i és una quimera, perquè al final, o sigui, quan estem en un mitjà totalment desregulat, descentralitzat, on tothom és igual, on a vegades un físic teòric ha de donar explicacions a un troll, jo crec que això, voler organitzar això, o sigui, arquitectura en lobby és molt fàcil, perquè n'hi ha un que mana, que té uns interessos, després hi ha cinc per sota que tenen els mateixos interessos, però una mica menys, i després els accionistes. Articular d'aquesta manera un espai de persones, de comunicació, de coneixement, de compartir coneixement, el que vulgueu, com és la xarxa, jo crec que és, és una quimera o és impossible. No, jo no vull articular la xarxa. Negació, jo no vull articular la xarxa, dic utilitzem-la per articular allò que tinguem que articular. Però si estem d'acord. Sí. Però fins ara, bé, el 15M i tots els moviments socials que després han desembocat en una proposta política però que naixien una mica de l'agitació digital, han fracassat o estan fracassant. És a dir, el pas de lo digital i de l'activisme i de la internet, de les persones indignades a... la política, les institucions i el món que realment arregla les coses amb els lobbies i els que prenen les decisions i tot això, aquí hi ha un divorci. Aquesta transició no està sent exitosa. No hi ha gaires casos d'èxit. Bueno, a Barcelona han guanyat l'alcaldia. Tu creus que és això? Jo crec que de esos lodos vienen estos barros, o de esos barros vienen estos lodos, sí, no sé com era. Si continua governant a Barcelona i no ho fan per majoria absoluta i tampoc acaben de fer totes les polítiques que potser volien fer quan estaven a les places, és a dir... T'ho compro, no el dono ni per resolt i aquesta política que tenim avui no entenc que sigui la hereva d'aquell esprit, si és que mai aquell esprit tindrà una herència. Amb això sóc molt neutre políticament, no, mai m'avoreu filo res, val? però els partits polítics noten també la pressió de tenir que vertebrar diferent la seva representativitat de la societat. L'espectacle del PSOE de fa 15 dies, ostres, podem repartir estopa, dieu-me un partit, o que vulgueu i busqueu l'anècdota que justifica que hem de treballar d'una altra manera. A mi el que me preocupa, i aixeco la mà demanant perdó, no m'agrada el sistema de partits, no tinc una proposta millor. És el problema, és dir, quan tu estàs en un lloc totalment d'igual a igual, horitzontal, després això que no has d'articular ho has de traslladar en un lloc que és vertical, és a dir, un ajuntament, un govern, el que sigui, o una empresa, o un lobby de veritat. La meva esperança és internet, m'ha de servir, és l'eina, la matèria primera amb la que hem de trobar una altra manera d'ordenar la societat i crec que tenim tots, els que som els motivats que deies, que si parleu amb els nanos, motivat és un terme pejoratiu, motivat, els motivats tenim aquestes possibilitats per personar-nos en el debat públic, reivindico el debat públic. De comunicació amb aquest context, igual de fotuts que les institucions i els partits? Amb un problema greu de model de negoci. Vull dir, no quadren els números. I els mitjans són sospitosos d'estar al servei d'un interès. I això fa que nosaltres com a ciutadans siguem o acòlits o previnguts,
perquè digue'm el mitjà que vulguis, estic convençut, i et conec de fa temps, de la teva independència, però des del moment que portes una ràdio pública és sospitós de que algú te pugui estar dient alguna cosa, i tu juraràs i rejuraràs que mai ningú t'ha dit res, però ets sospitós. I potser en aquest cas és injust, però com que hi ha tants altres mitjans que és tan evident que estan subjectes a un interès, que totes aquestes coses... O sigui que no ens salvem de la crema. No, la crema... Què ha semblat, un incendiari o què? No. Jo crec que hi ha algun soroll, algun activisme que sí que ha aconseguit coses de la xarxa. Eh? No sé, potser em diràs però... emocionada de la xarxa o motivada, però... Més. No, home, però sí que hi ha coses, bueno, no, comercialment amb les marques, o sigui, els consumidors cada vegada, gràcies a la xarxa, tenim més poder en contra d'una marca. Creus que no? Bueno, si algú vol preguntar alguna cosa... És que des d'aquí no ens veiem, no ho veiem gaire, però... Ah, sí. Mira, aquí. No ho sé, no tinc respostes, però per exemple avui ens acompanya en Miquel, que té un càrrec a l'administració. Jo, les persones que en aquest moment assumeixen reptes com el del Miquel o com el del Saül, us tinc molt de respecte perquè té molt mala fama ara assumir una responsabilitat política. Tu ara et diuen, me presento a les llistes per ser alcalde de Mollerussa i he sortit de regidor i la gent em mira, què busques allà, no sé. Encara alcaldia encara té un paràmetre de proximitat que podríem discutir, això, però si ara em diu que vas a les llistes de diputat del partit no sé quantos, ja a mi no conviden a sopar ja, perquè diuen és que aquest l'hem perdut. No? Vull dir, la gent que fa un pas al davant i assumeix una responsabilitat a l'espai públic amb la que està caigent, tot el meu respecte i el meu agraïment, i a la vegada la meva auditoria i la meva vigilància, sense pietat. Els que no ho fan des d'un espai institucional i també es cremen en defensa de l'interès públic, igualment, el meu respecte i la meva admiració. Precisament perquè és tan esforçat, necessito vertebrar-ho amb grups de treball perquè tinguis el dret a defallir i que la causa segueixi. I aquí és on jo soc una miqueta crític amb l'ecosistema actual. Som un país que ve d'un associacionisme molt fort i molt potent, i ara l'associacionisme és del Barça, tu. Però per les causes comunes que ens hauríem d'organitzar, el Ganyet ens ha fet una reflexió molt xula de quines són les habilitats que necessitaríem. Doncs anem a parlar amb les escoles dels nostres fills, anem a parlar, no sé, vull dir que... Crec que tenim l'obligació de personar-nos. Ja sé que tothom fa coses,
Però amb la potència de la xarxa, jo no noto moviments amb la ambició proporcional a la categoria de l'eina que tenim entre les mans. També és cert que tot just fa 20 anys d'això, i que com a grup estem madurant, igual que hem après a no fer el pallús a Facebook, doncs també espero que aprenguem a organitzar-nos. Però està sent complicat, el Saül deia amb molt bon criteri, però tu consideres que les opcions polítiques que hi ha ara recullen aquest testimoni? No, no ho considero, però doncs fem-les, però hauríem d'avançar. És que se'm fa tard, saps? Se'm faré gran i encara estarem aquí tuitejant. Bueno, si les xarxes socials són un termòmetre, a nivell polític és un divertimento pel de gent jove. No, vull dir, passa això del PSOE i és com humor, no? Més que pensar realment el que està passant. Pues és molt greu que el jovent no participi de l'espai públic, del disseny de l'espai públic. Els xarxes tenen un problema, que és que per la meitat de la societat és el club de la comèdia i per l'altra meitat és l'àgora. I no és ni una cosa ni l'altra. És una cosa que anem construint, mentre l'utilitzem, ens anem equivocant, anem aprenent. Algú li servirà per vendre bambes, ulleres de sol, altre li servirà per fer arribar un missatge polític. Els del 15M els va anar molt bé per fer arribar el missatge polític, però no oblidem que allò anava coordinat amb uns mitjans tradicionals de tota la vida, i és de la fusió i la retroalimentació d'aquests mitjans que va sortir tot allò, no ens enganyéssim. Però sempre, i a mi em diverteix molt veure aquest fenomen, no? O sigui, els motivats per un costat, de que ostres, és l'àgora i això ho ha de canviar tot, i el que es diu allà és va a missa, estem aquí en aquest entorn, i els altres, que és el club de la comèdia, a veure qui treu la gracieta abans i qui pot fer més retuits a base del vídeo més xorra. No? No, i després també un munt de gent, per exemple, ara parlaves dels nanos, no? Hi ha molt de debat. Nosaltres l'altre dia parlàvem de si s'havien de prohibir els mòbils al pati de l'escola, no? Jo parlàvem amb una escola i deien és que els hi hem hagut de prohibir perquè era un pati silenciós, o sigui, no parlaven entre ells, no cridaven. Ha sigut prohibir-los el mòbil i han començat a cridar, a jugar a futbol, a fer de tot una altra vegada. Dic, els pares d'aquests nanos, n'hi ha molts que no saben amb quines eines estan jugant. Els nanos no saben, ells estan a Facebook, n'hi ha uns que ni entenen. Jo veig que hi ha molt, la gent no està alfabetitzada digitalment i no sap què estan fent les altres generacions. No dic tothom, però vull dir que hi ha molt d'això. Aquí hi ha un vici molt lleig, que és el del el síndrome del mòbil nou. Quan el pare o la mare es compren el mòbil, l'altre va al nen. I és igual l'edat que tingui. No, li treus la targeta, mira, aniràs a Wi-Fi, faràs fotos a Instagram. I aquí crec que no som prou conscients, o almenys hi ha un clar decalatge entre els que ens dediquem des d'alguna vessant a la tecnologia i els que no, i els pares que tenen la tecnologia com qui té una cafetera. I s'observa una tendència, estudiat per diferents universitats, diferents estudis que confirmen, que és que els fills de pares tecnòlegs arriben al mòbil o a la tecnologia d'ús personal i privat molt més tard que els fills de pares no tecnòlegs. Per una senzilla raó de que, bueno, escolta, intentem explorar altres bandes. Hi ha una anècdota molt curiosa, que és com va sortir l'iPad, i l'Steve Jobs, en el moment que va sortir, el van entrevistar i dir, escolta, els teus fills doncs, a casa deuen estar flipant amb els iPads que tenen per casa. No, és que no en tenen. Tots els dels CEOs d'aquestes empreses els portaven a una escola? Sí. Tradicional, sí, no? Sí, això no sé si és llegenda urbana. Bueno, no, és cert, i és un altre tema, i Califòrnia és un altre món. Però, en definitiva, sí que hi ha estadístiques que corroboren que en una família normal el mòbil al nen li arriba als 9-10 anys i en una família, diguéssim, estranya, com puguin ser les nostres, ja, que ens preocupa, ens diverteix... El meu és l'únic de l'institut que no té mòbil. Ens ocupa la tecnologia, doncs arriba doncs, als 13-14 anys, 12-13-14 anys. Perquè nosaltres sabem que Facebook no s'hi pot estar fins que en tinguis 13 anys i la gent bueno, no ho sap, això. Bueno, la gent no ho sap i els nens tampoc i no els importa. Vull dir, el primer que aprenen els nens a Facebook és a mentir sobre la seva edat quan entren. Que també... Saben un número exacte a posar a qualsevol cosa que entren. I això és un debat que no tindria fi. Vull dir, al final, la tecnologia, l'espai digital, és un complement i és una altra manera de veure l'espai vital i quan hi ha els debats de cultura digital hi hem de començar a treure la part digital de cultura. Totalment, sí. I
Hi ha preguntes, és que aquí estem molt il·luminats i no ho veiem molt bé, però digues. Sí, totalment d'acord. Per la sensibilitat que conec d'en Saül i del Josep Maria Ganyet i de la Mariola, tots nosaltres en algun moment o altre hem interactuat amb més o menys intensitat amb grups del tercer sector, i el nivell de digitalització del tercer sector és força lamentable. Per diferents motius, perquè tampoc tenen una gran capacitat inversora, perquè gestionen amb precarietat situacions molt extremes, perquè hi ha molt de voluntarisme i és molt difícil contra aquest voluntarisme posar el que deia el Saül, no? No van donar normes, sinó que van començar a predicar, i al final aquesta corba demana paciència i demana temps. No t'ho sabria dir, però tinc una sospita, que és que per exemple, jo treballo molt en món d'empresa i molt empresari em diu: què em serà més fàcil, refer això o fer-ne un de nou? I arriba un punt que parles amb un director de diari i et diu: ostres, que penso que si em fes un de nou de diari acabaria abans que no agafar tot aquest carro i moure'ls cap allà i explicar-los. Té experiència, no? Llavors, a vegades l'esforç de transformació és tan bèstia que et ve la temptació de crear una cosa nova. Jo crec que hem de crear coses noves. A Anglaterra tenen el NESTA, N-E-S-T-A, el NESTA, que és un organisme independent que elabora informes i estudis amb la voluntat d'influir el govern en les decisions que ha de prendre. Aquest país es mereix un NESTA, però no me l'ha de proposar el govern. Si això ara no va de que algú de la Generalitat digui: mira, estava a casa fent una truita mentre escoltava l'estreaming de la Catosfera i aquest noi té raó, ara farem un NESTA. No, nosaltres hem de fer un NESTA. D'això em queixo. Llavors, potser sí que hi ha una institució que està fent una bona feina i que s'hauria de transformar, i això és molt costós, i no dic de no intentar-ho i de no lluitar-ho. Però en paral·lel, nosaltres hauríem de crear noves entitats amb la ambició de personar-se a l'espai públic per transformar-lo. I si les que tinc els hi costa, doncs en faré una de nova. Però, bueno, faré. Jo tampoc estic fent res, eh? Però a veure si ens ajuntem quatre després amb les cerveses i ens hi posem. Sí, una altra pregunta per aquí baix. Bé. Ah, de París, de l'electricitat, el Joan.
Jo tinc la tesi que per la situació que viu el país actualment, que es decideixin a 6.000 quilòmetres, és millor que no pas que es decideixin a 600. El que em plantejo és si el país finalment fes el pas i fos un estat propi, diguéssim, com un estat de la dimensió de Catalunya, en l'entorn europeu que ja es queda petit i insuficient per defensar segons quins interessos davant d'aquests monstres, podria fer-se aquest estat que d'alguna manera el Genís diu, no? O planteja, o perquè és un estat des de lo social i des de lo privat o des de lo cívic, diguéssim, però com això es faria, com es defensarien els interessos o com es faria aquesta construcció amb aquest entorn, no? O sigui, jo crec que les xarxes i el tema d'internet i tot això que hem comentat per una causa com la catalana, no ho dic ara, sinó que això va ser el meu llibre de sobirania.cat, no? Abans d'estar a la ràdio i tal, ho dic perquè no, vull dir, ara potser no, això no ho podria dir-ho, però està escrit. Però en canvi, si finalment Catalunya fos un estat, en aquesta lògica no sé si seria una oportunitat o un problema. Perquè te les has de jugar... Sempre amb... una oportunitat. Sí, lògicament, però tens uns reptes que altres estats o que altres països no l'havien tingut. Quan et fundes o quan et neixes en aquest entorn. És a dir, d'una certa complexitat, perquè en el fons també hi ha una pèrdua de sobirania. Sí. És a dir, la globalització, en aquest sentit, també ens deixa indefensos quan, no, el de la privacitat, Facebook, o sigui, quan ni la Unió Europea pot regular segons quines coses davant d'aquests monstres. Al final jo crec que no ens ha de preocupar massa això. Això és així, no ho podem canviar, i Silicon Valley n'hi ha un, i el que passa ara, que vingui determinat per allà, doncs hi hem de conviure. En tot cas, aprofitar-ho, sobre l'oportunitat, tot això. El que ens hem de, i no hem de copiar, o sigui, el gran error que ho estem fent, i ho està fent París, i ho està fent Berlín, és voler fer el Silicon Valley a la seva ciutat, o al seu territori, a la seva regió, al seu país. Jo crec que Silicon Valley n'hi ha un, només podia sortir Silicon Valley, l'herència hippie, l'herència dels estudiants de Silicon Valley, la manera de veure el món aquesta d'igual a igual, les comunes que ja eren pre, ja feien intercanvi, hi havia economia col·laborativa, les comunes de Nou Mèxic que estaven en col·laboració amb les de Califòrnia, allà surt The Well, Mr. The Wired, la revista, i tot el que ha sortit d'allà. Per tant, Silicon Valley només podia sortir en aquell espai i en aquell temps. El que s'ha de preocupar és per ser el Silicon Valley d'aquí 30 anys. I segurament no té res a veure amb el que coneixem ara. Com podem fer, com des de les institucions, com nosaltres podem propiciar, això que diu el Genís, com ens podem articular per ser el proper Silicon Valley, que no sé com s'ha de dir, i que no sé què ha de fer basat en no sé quina tecnologia ni en no sé quins mitjans. Però en tot cas, ser-hi. Jo el proper Silicon Valley no el vull. Em sembla que internet hi ha tres... Si el món fos fàcil de classificar, hi ha tres grans ecosistemes culturals a internet. Hi ha el nord-americà, que és disseny de serveis amb polítiques ultraliberals, no rules, sense normes. Uber, vindrem i podràs pujar un tio a sobre, cobrar-li 10 euros i portar-lo a un altre puesto. Home, cal una llicència. Què cony llicència? Tu, tira, ja ho trobarem, això. Home, però estem en un espai regulat, hi ha gent que té una assegurança i tal. Tira, tira, hem d'estressar el sistema, que si no això no es mou. I vale, vale, però és una cultura ultraliberal que és seva, però no és la nostra. Estem en un estat de drets diferents que aquells. L'altre model seria l'asiàtic, que és manufactura que frega l'esclavisme. Si els gadgets que fem ens els fan a Àsia, per ser operats amb uns serveis dissenyats als Estats Units, i jo trobo a faltar el model europeu. I el model europeu l'espero des del disseny social.
no des d'un disseny agressiu i beligerant de productes i serveis, sinó des d'un model social. Europa dona símptomes de fatiga, perquè en el fons econòmicament voldria ser Estats Units i voldríem tenir un Silicon Valley i no sé què. Ha estat durant un temps en risc d'asiatitzar-se pel que fa a llocs de treball i condicions de quan cobra la gent aquí ara, no? I la meva esperança és que aquesta reflexió tenim un còmplice que és Sud-amèrica. Jo crec que Sud-amèrica no vol ser Estats Units. Tinc la sort professionalment de moure'm molt per Sud-amèrica últimament, que tenim oficines allà i tal. Jo a Colòmbia mai he sentit a ningú dir el próximo Silicon Valley serà aquí. Llavors, crec que la sensibilitat europea i la sud-americana, i deixo en fos Àfrica, que no sé què passa, però crec que és un espai on podríem dissenyar un model que no sigui l'ultraliberal americà i que no sigui el manufactura esclavista asiàtic. I aquest model, me miro al regulador, per no dir els governs, els estats i tal, i no me'l faran. Quan ha parlat d'això d'Estats Units i això, una cosa que fa molt temps que em preocupa, jo que estic en una emissora pública, per exemple, l'emissora pública francesa no diu els noms propis de les xarxes socials, sinó que diu això s'ha dit a la xarxa. I és una cosa que a mi m'agradaria aplicar. França sempre ha sigut molt especial, l'elogiciel. Ja ho sé, però escolta, però jo per exemple com a emprenedora que tinc una marca, a mi em fa ràbia cada dia dir de gratis Facebook, Twitter, Instagram. O sigui, al fons són empreses privades, no? Vull dir, estàs dient cada vegada és una falca. I en canvi, de vegades, jo per exemple, m'han convidat per parlar del meu portal en una entrevista i sembla que avui estem parlant de tu, és publicitat i no sé què. Doncs jo dic, per exemple, jo en aquesta etapa a la ràdio, a mi jo vull convidar gent, catalans que estan fent coses i dir mil vegades el nom de la seva empresa, perquè si estic dient milions de vegades Facebook, per què quan diem una empresa catalana ens sembla que oi, li estic fent publicitat i cada dia diem mil cops Facebook? No? Vull dir, és una cosa que em remou. Ja vindré. Però què? No, però és que a mi m'agradaria dir genèric, a les xarxes, no? Però clar, hem d'anar dient allò i tal. És una cosa que fa ràbia i mira, per fi ho puc dir públicament algun dia. Bé.
Jo també soc molt optimista, també soc molt optimista, però crec que quan tens l'oportunitat d'intervenir en un espai públic has de no conformar-te, no conformar-te amb el que tens, però estic molt orgullós dels actius socials i digitals que té el nostre país. Va, ja està, acabem aquí, que això serà positiu, no? No diguis res més. Molt bé, jo crec que ha anat molt bé, no sé si voleu dir alguna última cosa, no? S'han dit moltíssimes coses, és la internet de les persones, i bé, dic que la catosfera, això és un començar, hi ha moltíssimes xerrades interessants, nosaltres les reproduirem també la setmana que ve, i que ara hi ha aquí fora un tas de vins, gentilesa del vi Chicharello i Cabronet, per tots vosaltres. Gràcies.